Gràcies. Hola, jo sóc el filòsofo Mindundi i ha de dir-vos que tinc més dioptries que quilos pese. I jo avui vull parlar-vos del Nadal, aquesta cosa tan estúpida i random que feu tots perquè sí, perquè ho fan tots, perquè arreu, com moltes altres coses, com casar-vos, anar de tardeo o perdre la virginitat. Que tonteria! El Nadal naix de la necessitat. Espera, el Nadal naix de la necessitat. Sí, senyor, de l'escassesa, de quan se tenia que compartir per a poder sobreviure, de quan els arbres no donaven fruits, de quan la gent se tenia que reunir per collons tots en un muntó perquè no tenien prou llenya per fer una puta foguera que els fera foc a tots i poder-se calfar en els mesos d'hivern. Però el Nadal també és una època d'esperança, de constatar que el pitjor pues, ja s'havia passat, ja estava fora. Perquè a partir d'ara, els fricarros del passat, que no tenien ni tele, ni ràdio, ni futbol, ni Gran Hermano, que només podien que mirar el cel i iau, se donaren compte que el sol anava guanyant-li terreno a la nit, que la seva llum cada volta seria més calorosa. Al remat que s'havien salvat un any més de la foscor i que l'any que ve podrien tornar a plantar aits i cebes i poder menjar-se-los. Bueno, ara tenim recursos suficients com a per a que cada dia siga Nadal, com per a que cada dia puguem compartir, estar juntets i desitjar-nos sempre la bona aventura. Així que, si el Nadal segueix existint, és simplement perquè no sabem fer de la nostra vida un Nadal permanent. No és altra cosa que el trist recordatori manipulat ara per el Santa Claus, que és un emblema de la Coca-Cola, de que hem perdut tot atisbe de la nostra humanitat. Així que podeu anar clavant-se en alegria i soltura les boletes de l'arbre de Nadal una a una per el vostre recte fins que facin tope i una vegada les tingueu totes dins, enxufeu la llum i veureu quin cortocircuito de merda se produís, que estarà poc guap.